Deixant de banda els viatges solidaris i els camps de treball, també hi ha joves que viatgen pel plaer de viatjar i per conèixer altres realitats i cultures. És el cas de la Tatiana, que va emprendre l'aventura de fer la volta al món durant 9 mesos, marxant de Reus només amb el primer bitllet d'avió. Vam anar-hi dos, doncs vam decidir veure quins països ens agradaven i vam decidir que volíem visitar sobretot el Tibet, Vietnam, Xina, Japó, Austràlia, Nova Zelanda, la Patagònia i Estats Units. Llavors vàrem començar a organitzar-nos, simplement veure quines vacunes necessitàvem i quins visats necessitàvem i així vam marxar. Vam pensar, ostres, ens ve molt de gust conèixer cultures molt diferents, estan totes molt lluny, doncs fem-les totes de cop i marxem primer de tota Àsia i anar fent, així anar continuant. No era la idea de veure molt món, sinó conèixer altra gent que viu de formes molt diferents. No m'ha canviat la vida realment, jo vaig tornar aquí, em vaig tornar a adaptar i em continuen preocupant les mateixes tonteries de sempre. Però no hi ha dia a la meva vida que no me'n recordi del viatge. I sempre hi ha algun record que et fa pensar, o alguna cosa que passa a l'actualitat que et fa pensar en la situació d'un país determinat que has visitat. Perquè sí que és veritat que som molt diferents o que actuem de forma molt diferent, però quan ens trobem en un problema, més o menys tots els éssers humans ens ho prenem igual. Vull dir, tots ens afecten coses i tots ens preocupen i, no sé, sempre l'ésser humà és igual, sigui d'on sigui. Viatjar enganxa moltíssim. Realment és l'únic vici que tinc i sempre que tinc un raconet és per viatjar. I realment quan acabes un viatge ja estàs pensant quin és el següent. És molt, molt, molt enganxós. Sempre vols viatjar més. Viatjar et serveix per conèixer-lo de fora i valorar-lo de dins. Sí que és veritat que a vegades viatges a un lloc i dius, ostres, per exemple, a Amsterdam, que bé que tothom es pot moure en bici, que bé que estaria a Reus poder moure's en bicicleta. Però d'altra banda també dius, ostres, quin clima més xulo que tenim a Reus, que bé que es viu a Reus per altres coses, no? Viatjar sempre et permet valorar el que tens i també pensar en com podries millorar el lloc on vius. Si fer la volta al món et queda una mica gran, des de l'aeroport de Reus pots viatjar de forma econòmica a moltes destinacions europees, de la resta de l'Estat i fins i tot del nord d'Àfrica. El baix cost dels bitllets s'adequa a la filosofia de molts joves a l'hora de viatjar, que passa per buscar els recursos més econòmics encara que això comporti renunciar a certes comoditats. En novembre vam anar a Londres, 2 amics i jo, i el bitllet ens va costar 10 euros, vam dormir en un alberg. La cosa és anar o de menjar preparat si tens camping gas o anar a llocs superbarats. Kebabs, que ara n'hi ha a tot el món, McDonald's, acampada lliure, també val molt la pena. Vam anar 2 amics i jo al País Basc i a França. I ens va costar, vam anar una setmana d'acampada lliure, menjar de súper i tot, ens va costar 150 euros tota la setmana. A veure, és una bogeria que puguis anar d'aquí a Polònia per menys diners que d'aquí a Barcelona, però no sé, en altres que ara tenim pocs diners ens està molt bé. I, a veure, per mi, per qui pot treballar i per qui pot veure món que abans no podia, està molt bé. Si després de conèixer aquestes experiències t'han agafat ganes de veure món, pots anar a la seu de la Regidoria de Joventut, que es troba a la Casa Rull, al carrer Sant Joan, per informar-te de quines facilitats disposes a l'hora de viatjar. Mira, tens diferents opcions, ¿vale? La primera és els camps de treball. Són per a joves de 18 a 35 anys. Pots fer un camp de treball a qualsevol lloc del món, ¿vale? I t'has d'inscriure a partir de la pàgina del COCAT, que és l'organització que treballa directament amb secretaria. Allà pagues, no sé si són 190 euros,
I el que et dona és l'allotjament, el viatge, l'assegurança te l'has de pagar tu. I quan arribes allà te trobes amb joves de tot arreu i fas diferents feines, d'arqueologia, d'excavacions, si t'agrada l'excavació, o sigui, hi ha diferents tipus que dintre de la pàgina web els tens tots. Això per una banda. Per una altra tens el voluntariat juvenil, europeu també. En aquest cas tu tindries que buscar tu una entitat que te volgués acollir per fer una acció concreta, ja pot ser social, cultural, el que ells creguin convenient. Llavors, quan tu tens el contacte, el que se fa és subvencionar el que és el viatge i l'estada. És de 6 mesos a un any també, i també, si el que vols és treballar, doncs podries entrar dintre de la xarxa Eures, que la xarxa Eures és totes les oficines laborals de tota Europa pengen les seves ofertes laborals en una web. Tu les pots mirar i pots introduir el teu currículum. Després, si el que vols és anar de vacances, doncs hi ha un sistema d'allotjament més assequible, que són els albergs. Hi ha una xarxa d'albergs que està per tot el món, i l'única cosa imprescindible és que t'has de fer un carnet d'alberguista, que el fem aquí, en el moment, i en el teu cas costaria 5 euros. Si estàs estudiant, hi ha un altre carnet, que és l'ISIC, l'internacional, que és per a tots els estudiants de tot el món, i el que dona són descomptes en botigues, en museus, en llocs per sopar, que no està malament. A la seu de la Regidoria de Joventut també hi trobaràs una viatgeteca on podràs consultar guies, plànols i altres informacions dels destins que t'interessin. The bottom spread out to the width of its canvas floor. Do you like ripe melon? Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Si és que la puta mosca m'està despistant un munt, tio.